Som Guinader i Maria Campos. Nosaltres treballem junts des del 2006, que col·laborem treballant aquí a Barcelona. Ell és un artista libanès, jo sóc d'aquí, de Barcelona, i nosaltres treballem des d'un treball de grup que hem estat indagant en els últims anys. Tenim el treball previ, que és Time Takes, de Time Takes, encara està en gira, i també arrel d'aquest treball del 2015, el que vam estrenar el 2015, hem estat treballant molt per companyies, hem creat espectacles per companyies. Ara mateix estem en una nova creació, també, en un procés de creació, que és Set of Sets, que s'estrena en breu, i és un septet amb música en directe, i és una coproducció del Mercat de les Flors, Festival Sismògraf i Juli Dans, també d'Amsterdam.